I jo també vull una república catalana, la vull com a català, però també com a ciutadà del món. Una república catalana és l'equivalència de que podem i tenim dret a continuar somiant. Els somnis, perquè avancin, els hem de veure complets. Avui la República Catalana és un somni fet realitat que donarà esperança a tot el món de canviar les estructures actuals que tenim. De que el poble, quan agafa el seu destí en mà, està per sobre de governs, d'amenaces, de tribunals, de militars i de factures que ens vulguin fer pagar els grans empresaris. El poder és en mans del poble i això és el que significa la República Catalana. I també perquè vull continuar somiant amb una República Catalana que abarqui la nació sencera, de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Nou, a Mol. Una república socialment justa, nacionalment lliure i culturalment avançada, solidària i integradora.